Bon dia, sóc la Valentina Bassals Casera i avui us explicaré una mica del llibre Els cinc se'n van de caravana. Aquest llibre està escrit per Eddie Wilton. Jo tinc quasi tota la col·lecció. Tots són molt xulos, però dels que tinc i he llegit, el meu preferit és Els cinc se'n van de caravana. Va d'un nen, de quatre nens i un gos que passen moltes aventures molt divertides. Aquest llibre m'ha agradat molt perquè va de... perquè és d'amistat i d'aventures que passen. Aquest llibre, els personatges són l'Anna, en Juli, en Dic, la Jordi i el Tim, el gos. Això passa a les vacances d'estiu. I coneixen en Novi, en Charlie i la Bella Dama. Moltes gràcies per escoltar-me.